Bé, encetem l'eix número 2 sobre les xarxes físiques i les xarxes virtuals i jo crec que un dels grans reptes de les polítiques culturals en el moment actual és de ja fa uns quants anys com conviure en aquestes dues realitats, una tàctil i l'altra virtual, però que les dues s'han d'anar sobretot unint i convivint. Segurament no hi ha res que substitueixi l'altre, sinó que hi ha dos mons que han d'anar dialogant i que han d'anar construint una tercera realitat i sobretot com adaptem les estructures que molt sovint provenen d'una mentalitat analògica a una realitat bastant més complexa. En qualsevol cas, per començar aquest eix número 2, com en la resta dels eixos, un detonador i un antagonista, o dues mirades que es contraposen, que es complementen, jo diria també, i que són els punts de partida per a la discussió de les següents xerrades d'aquest eix número 2. Bernat Ruiz Domènech, que farà la primera part del detonador. Ell és consultor i treballa en el món de l'edició digital i, per tant, en aquell món que és segurament un dels que va potser més endarrerit, ja ens ho podràs dir tu, respecte a altres àmbits culturals de com l'edició va entrant en el món digital. I en Joaquim Rius, que farà d'antagonista. Ell és sociòleg, professor de la Universitat de València i ha escrit diversos articles sobre polítiques culturals i també sobre polítiques culturals i món virtual. Jo crec que el millor és deixar-vos directament amb ells. La meitat de la sessió serà per en Bernat, l'altra meitat per en Joaquim, i intentarem ser puntuals i si a la una hem acabat potser donem un petit espai per si hi ha algunes preguntes o alguns comentaris. I recordeu que després, a 1:45, continuem amb les mirades de la Joana Moll i la Roberta Bosco. Bernat, quan vulguis. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a Interacció per convidar-me avui. Efectivament, la transició entre les noves fronteres entre els espais físics i virtuals és una d'aquelles qüestions que avui en dia hem d'afrontar. Ha d'afrontar el sector de la cultura i ha d'afrontar tant el sector privat com el sector públic. Una de les vessants on això es veu més és en l'àmbit municipal i en l'àmbit de les biblioteques. Precisament ara sortim d'una sessió en què parlàvem de biblioteques. Jo us parlaré també de biblioteques, de la desmaterialització de la biblioteca, de la crisi que això ha comportat també a la llibreria, encara que no ho sembli, són dos fenòmens que estan relacionats, de per què això ha succeït a causa de la, per una banda, desmaterialització de la cultura i per l'augment exponencial de la quantitat d'informació i continguts als quals ens estem enfrontant, i com en un segle aquelles llibreries, la llibreria entesa com a principal vehicle de cultura i com a principal punt d'accés a la cultura i al llibre, ha entrat en crisi i, en canvi, la biblioteca, en aquest país, d'uns inicis molt vacil·lants, s'ha convertit en un dels principals actors culturals del país i en una de les principals xarxes, jo diria que neurals, dels nostres ciutadans. Tot comença, com els bibliotecaris que estan aquí saben, tot comença fa un segle. Enguany celebrem l'any de les biblioteques. Fa un segle a la Mancomunitat se li va acudir una cosa tan moderna, que avui continuem fent, com obrir biblioteques municipals. Aquestes biblioteques, moltes tenien aquest aspecte que estem veient en pantalla. Aquest aspecte no és casual, eren caixes tancades, tenien forma de temple, i la voluntat era mostrar la cultura des d'un punt de vista decimonònic. La cultura era pel poble, però el poble no hi havia de participar en la seva gestió. Se n'havia de beneficiar, però se n'havia de beneficiar d'una forma regulada, d'una forma absolutament vertical.
Nosaltres, administració, direm què has de llegir, com ho has de llegir, etc. Òbviament, a les classes populars hi havia les classes burgeses i benestants que tenien la possibilitat d'accedir a la cultura, que no visitaven masses biblioteques, sinó que el que feien era comprar llibres a llibreries i altres maneres d'accedir a la cultura. Ja sabem què li va passar a la llibreria Catalonia i què els hi ha passat a altres llibreries. La biblioteca de Sallent ara ja no existeix, però segurament a Sallent ara hi ha una biblioteca molt millor, molt més gran i amb molts més serveis. A moltes llibreries els està passant al contrari. A 1924, quan va obrir la Catalonia, les llibreries eren fonamentals, com comentàvem, no? Moltes han tancat i han entrat en crisi. Les biblioteques eren el parent pobre, ara són, jo no diré el parent ric, perquè de diners per cultura mai n'hi ha prous, però viuen una època molt dolça fins i tot. Ja sé que els bibliotecaris mai esteu d'acord amb aquesta visió i sempre falten coses, però també sabeu que la percepció del públic és molt bona i que sou un dels serveis més ben valorats de la nostra societat, i això no és perquè sí. Clar, si ens aproximem al llibre, és important entendre què li ha passat al llibre i per què li ha passat, per entendre què ha passat en biblioteques i què ha passat en llibreries. Per què unes de gaudir de gran predicació ara estan en crisi i altres de ser residuals ara estan en un punt molt més àlgid, no? Això és l'epopeia de Gilgamesh, és un fragment de l'epopeia de Gilgamesh. No ho dic perquè sàpiga llegir sumeri, que òbviament no és el cas, o babilònic, en tot cas cuneiforme, sinó perquè podem donar fe que ho és. Això és un facsímil de la Guerra de les Gàl·lies de Cèsar. Aquí tenim una tauleta romana, però és un iPad. Un còdex medieval, un llibre de paper i això que tots sabem què és. Aturem-nos aquí. Tots tenim la sensació que això és un objecte. És cert, això és un objecte, però el llibre és un sistema. Sempre ha estat un sistema. L'epopeia de Gilgamesh la podem trobar a les biblioteques actualment en forma de paper. La Guerra de les Gàl·lies la podem trobar a les biblioteques actualment en forma de paper, també en forma digital, però la podem trobar. El llibre com a sistema implica que el més important és el contingut i no pas el continent, no pas el suport sobre el qual està. Però això ja va començar a ser conceptualment així amb la impremta. Aquest encara és un objecte artesanal. Per produir-lo era imprescindible la feina de l'escrivent, d'algú que escrivís manualment aquest llibre. Aquí tot és industrial. Aquí els monestirs es fabricaven la tinta, alguns eren capaços de fabricar el pergamí i la resta de materials. Aquí els impressors ja reuneixen tota una sèrie de materials que els venen d'indústries auxiliars. Això és producció en sèrie. Això és virtualització de la cultura. Passa que com que és un objecte tan semblant a l'anterior, ens sembla que no. Però aquí és on la cultura es comença a virtualitzar. Arribem al segle XX i a finals del segle XX passen aquestes coses i avui al segle XXI ja estem en una realitat completament diferent. Tot això què vol dir? Tot això vol dir que el que ha passat té a veure amb el que deien en el meu resum inicial. La cultura s'ha virtualitzat. S'ha virtualitzat, entre altres coses, perquè ha arribat un punt que el suport del llibre i el contingut del llibre s'han separat completament. Això que va començar amb Gutenberg, tot i que la nostra percepció no ens ho deia, això que va començar amb Gutenberg ha facilitat una altra cosa amb la digitalització. I és que el creixement de la quantitat de continguts que tenim al nostre abast, el creixement ha estat exponencial des del segle XIX. Abans de continuar, a mi m'agradaria que veiéssim un vídeo. A veure si... Sí. No. Sembla que no veurem cap vídeo. Disculpeu, No. Bé, era un vídeo molt interessant d'Isaac Asimov. A Isaac Asimov el van entrevistar el 1988 i en aquesta entrevista Isaac Asimov prediu,
no és que el 1988 tingués molt de mèrit, però pel context en el que ho feia, Isaac Asimov va predir el que està passant actualment. No una mica, del tot. I va fer servir un símil molt interessant. En aquesta entrevista, el periodista li diu si algun dia serà possible que a casa de tothom, de totes les famílies, hi hagi un ordinador amb el qual accedir en termes de 1988, a aquesta biblioteca virtual. I clar, Isaac Asimov li diu que sí, que no serà immediat, i fa una comparació per mi molt interessant. Parla de la xarxa d'abastament públic d'aigua. Diu, clar, al segle XIX molt poca gent tenia aigua a casa, aigua corrent a casa, això d'obrir una aixeta, no? Diu, i avui en dia, 1988, és universal. Diu, doncs algun dia, mica en mica, tots arribarem a tenir un ordinador a casa per connectar-nos, això que encara no tenia paraula, ara en diríem Google, per exemple, internet, per accedir a la cultura d'aquesta manera. No? A mi d'aquest símil m'interessa una cosa molt que trobo molt aclaridora. Avui en dia tots tenim una aixeta a casa amb la qual rebre continguts. Com que ha passat durant les nostres vides, i tots els que estem aquí som transicionals, no som allò que en diuen nadius, ens sembla inclús natural. Però si pensem realment, hem passat d'anar al pou a buscar llibres a tenir una aixeta a casa per on surten els llibres. Quan dic llibres, entenem els llibres en el sentit ampli, internet. Aquest canvi és transcendental, però aquest canvi, més que provocar, és provocat per una sèrie de qüestions molt importants. Al 1900, segons l'enginyer Buckminster Fuller, el coneixement humà es doblava cada 100 anys. És a dir, que al 1900 hi havia el doble de coneixement enregistrat que al 1800. Al 1945 el coneixement ja es doblava a un ritme de cada 25 anys. Cada 25 anys es doblava el coneixement humà. Doblar vol dir que doblava tot el coneixement anterior, des de que som éssers amb cultura, que vol dir des de que som humans. El 2015 hi ha càlculs que diuen que avui doblem la quantitat de coneixement cada 13 mesos. Entès coneixement en un sentit ampli. És a dir, les fotos dels meus nebots són coneixement. I vosaltres em direu, quin coneixement és aquest? Bé, per mi són coneixement. Em parlen dels meus nebots. I és transmissible, etc. No? Però és que el 2020 IBM calcula que això passarà cada 12 hores. Clar, ara pensem exactament en la cultura tangible, en la cultura en llibres. Jo no veig com fer-ho. Si el coneixement es dobla cada 12 hores, una bona part d'aquest coneixement, com ens el trobarem? No ho entenc el que dius. Coneixement, data, informació, estàs parlant d'imatges, disculpeu, és que crec que... Sí, a veure, clar, quan parlo de coneixement em refereixo al coneixement enregistrat, és a dir, al 1900 el càlcul que fa l'enginyer Buckminster Fuller és que tot el coneixement enregistrat, si vols tu data, registrat vol dir fixat en algun suport, es dobla cada 100 anys. Això es va accelerant i les previsions són que el 2020 això representi que es doblarà cada 12 hores. El sol fet de posar en òrbita el telescopi Hubble, als anys 90, va fer que en pocs anys es doblés la quantitat de dades astronòmiques disponibles, només en aquell camp. Només en aquell camp. Això vol dir que cada innovació en la comunicació és incremental, però clar, és incremental d'una manera que acaba sent també qualitativa. I posa en crisi i acaba posant en crisi, i explica per què es posa en crisi el model cultural actual basat en la transmissió, fins fa molt poc, d'objectes.
en una societat, en un món que doblarà el seu coneixement enregistrat d'alguna manera cada 12 hores, ens hem de començar a preguntar si és més fonamental posseir les fonts d'informació, això passava fins ahir, com qui diu, o serà més important poder cercar aquesta informació. Si la informació, la informació enregistrada és de tal volum, posseir les fonts importarà molt poc. L'important serà poder cercar-les en algun lloc. En aquest aspecte, el model de biblioteca i el model de llibreria és quan s'intercanvien els rols. Per què? El que abans era una debilitat de la biblioteca, la seva inespecificitat, era aparentment poc especialitzada, la seva precarietat material, ara és la seva fortalesa. Serveix cultura 360 graus. Qualsevol contingut, i m'atreviria a dir que cultural o no, és susceptible de ser gestionat, prestat per una biblioteca. El que abans era una fortalesa de les llibreries, la seva especificitat, la seva especialització els ha abocat a una crisi, perquè resulta que només venien llibres. Dius, clar, al segle XX només vendre llibres és un gran què. És un gran què perquè al segle XX el llibre era la principal eina de transmissió cultural. No una de les, no, la principal. Ara comença a deixar de ser la principal i en funció de com contem les proporcions ja no és la principal. Si contem la quantitat d'informació que ara trobem a Google i la quantitat d'informació que editem en forma de llibre, el llibre ens trobem que ja no és la principal eina de transmissió cultural i de coneixement. Si tenim en compte el comportament que està canviant entre la població, entre la ciutadania, que cada vegada té més oportunitats de cercar i trobar informació sense haver d'anar a cap lloc especialitzat, entendrem per què les biblioteques viuen i poden viure una bona època. No tinc una bola de vidre, però jo crec que els espera un bon per vindre, i en canvi les llibreries estan en una etapa de crisi molt greu. Tornant a l'aigua. Tenim aigua de l'aixeta, oi? En canvi, continuem comprant aquests objectes plens d'aigua. Però és que el senyor Bezoia, en aquest cas, o el senyor Fontvella, o el senyor Vichy Catalán, quan envasen aigua, no estan venent aigua. Ells envasen aigua, però no ens venen aigua. Per ser capaços de poder vendre aigua, ens venen un altre producte, ens venen salut, perquè si no ningú compraria aigua embotellada. Sí, no, ja sé que té millor gust que la que surt de l'aixeta. Jo veig que va de l'aixeta, però bé. Les llibreries es veuen obligades a no deixar de vendre llibres, però deixar de dir que venen llibres i començar a vendre cultura. I el canvi és important. Perquè si continuen venent llibres, es troben enfront de competidors irresistibles. Un d'ells és Amazon. I n'hi ha d'altres, no només Amazon. Avui en dia, per comprar un llibre, el més fàcil, còmode i fins i tot barat és fer-ho des de casa. A través de Google i a través de qualsevol plataforma, jo puc trobar qualsevol llibre jo no diré del món, però del món occidental, i me'l poden enviar en relativament poc temps. Per aconseguir això en qualsevol llibreria física, trigo més i el sistema no és tan eficient. Per tant, a igualtat de producte cultural, en aquest cas el llibre, les llibreries han de passar a vendre un producte diferent. Això és salut, ells han de vendre cultura. Les biblioteques, en realitat, sempre han venut cultura. Per això ara es troben perfectament adaptades. Clar, hi ha qui diu, home, és que un rellotge parat encerta l'hora 2 vegades al dia.
Sí, d'acord, però les biblioteques jo crec que han fet una feina els últims 30 anys que els han situat, per bé o per mal, per casualitat o per encert, que jo crec que una mica de tot hi ha hagut en aquesta tessitura. No? Què és el que passa? Doncs que avui en dia, i continuem parlant de llibres, la xarxa digital d'informació del llibre és una comunitat de consumidors. Avui tots som consumidors i productors, en potència. Alguns ho farem, d'altres no. Quan emetem missatges a xarxes socials, a Facebook, a blogs, etc., som productors d'alguna mena d'informació. I som consumidors per què? Perquè a la mateixa xarxa social o blogs, etc., estem consumint informació. I això té a veure amb una mica aquesta roda. No? Participem en la conversa, generem un coneixement, també una rellevància, unes vendes o una lectura, en funció de si venem o tan sols som llegits. Hi ha una construcció de públics i audiències, encara que siguin els meus amics, és el meu públic i és la meva audiència. Hi ha una fidelització, aquest amic em seguirà a Facebook, o no, o resulta que soc un escriptor i vull generar una comunitat pròpia, que abans no era pròpia, abans era de l'editor i del llibreter, això és important. I mentrestant, a la part de baix, hi ha la cadena tradicional, a la que li està costant molt entrar en aquest cercle. Però què ha passat amb les biblioteques? Que de forma natural ja estaven en aquest cercle. El que passa al taulell de les biblioteques és això, i sempre ha passat això. Per tant, ara hi ha una realitat, la nova realitat s'adapta bé al que les biblioteques sempre han vingut fent. Si ens mirem aquest cercle, en realitat és un cercle molt indiferenciat. Quan jo dic que la biblioteca no estava especialitzada, ho dic que no ho estava com la llibreria. Clar que la biblioteca estava especialitzada en prestar llibres i en deixar que la gent llegís llibres, però feia això. Algú em dirà, home, el llibreter també ho feia. No d'aquesta manera. No d'aquesta manera. Era un actor en la cadena de comercialització. La biblioteca era un actor en la difusió de la cultura i en l'alfabetització. Els rols són una mica diferents, són complementaris. No estic dient que les llibreries no hagin de conviure, òbviament. Clar, ens hem trobat en que tant biblioteques com llibreries són xarxes de proximitat. Les biblioteques estan més acostumades a treballar amb xarxa. Aquesta, com a mínim, és la percepció del públic. Els bibliotecaris sabeu que hi ha xarxes diferents, que no sempre funcionen com han de funcionar, però bé, la percepció del públic és que és una xarxa de biblioteques a municipis grans com Barcelona encara més. Això presenta nous reptes a la biblioteca i és quan arribem al préstec digital de cultura. Clar, el préstec digital de llibres fa que la biblioteca estigui a casa meva. El préstec, quan em puc descarregar un llibre de la biblioteca en préstec al meu iPad, al meu smartphone, al meu reader, sense sortir de casa, exactament a quina biblioteca ho estic fent? Perquè resulta que si jo estic a Tarragona i soc de la xarxa de Barcelona i concretament a Sant Cugat, resulta que m'estan prestant un llibre, però estic a Tarragona. I Tarragona com a lloc proper. Resulta que ho puc fer des de molt més lluny. No? La biblioteca es globalitza. I això és interessant. Això obre altres interrogants. Una persona de Nova York pot ser soci de la biblioteca... Perdona, de fet anava a avisar perquè com que anem amb els temps d'interacció... Estic tancant, és l'última. Una persona de Nova York per què no pot ser soci de les biblioteques catalanes i connectar-se des de Nova York? La tecnologia ho permet. Home, el que no farem serà enviar-li un llibre a casa seva. Però la digital per què no? I viceversa. No? Això ja és possible. Això òbviament genera unes despeses però la possibilitat hi és. I jo crec molt que quan hi ha la possibilitat les coses acaben succeint, no per obligació, sinó perquè hi ha la possibilitat de fer-ho. Les llibreries, en canvi, es troben amb la paradoxa inversa. I és que sent agents universals de coneixement, perquè ens portaven llibres de llocs remots als quals no podíem accedir, etc. Ara es troben que per competir amb les grans plataformes s'han d'hiperlocalitzar. És a dir, ser agents culturals a les comunitats a les quals serveixen. Una presentació d'un llibre, un col·loqui, un curs presencial no es pot traslladar a la xarxa.
Per tant, allò succeeix només en aquell moment. És només una pinzellada, hi ha altres maneres d'hiperlocalitzar la llibreria. Però, en canvi, per competir en altres àmbits s'han d'enxarxar, s'han de conxorxar per competir en escala. Això és una doble dicotomia molt interessant. Espero haver, en aquesta mitja espero haver fet una mica una pinzellada una mica somera, però més o menys aclaridora, del que ha passat en llibreries i en biblioteques durant el segle XX i començament del XXI. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Bernat. Doncs continuem del detonador a l'antagonista. Una mirada segurament bastant diferent a càrrec d'en Joaquim Rius. Bé, bon dia. La meva intervenció, diguem, més que un antagonisme directe, perquè hi haurà moltes coses que segurament hi puc estar d'acord, diria que fem una mica de broma, si ell és el detonador i jo soc l'explosió una mica, no? Vinc aquí a explotar i a explicar potser algunes coses, diguem, que potser no resultaran potser immediatament simpàtiques, no sé com dir-ho. La meva intenció, per tant, és anar contra un discurs, i això sí que és veritat, un antagonisme, contra un discurs que considero... T'acosto més al micro perquè crec que... No em senten? Val. Contra un discurs que és en bona mesura hegemònic, diguem. És tan hegemònic que, de fet, es cola en les mateixes categories de pensament que utilitzem, no? Avui en dia, diguem, per exemple, en la presentació, em perdonareu, vull dir, no és per res, però s'ha parlat de la cultura, diguem-ne, tal com l'entenem avui en dia, com endarrerida, que, diguem-ne, que és simple, que aquesta cultura ha d'afrontar en el sentit de no té escapatòria o ha de fer una realitat digital. S'ha parlat també d'una evolució, diguem, com heu pogut veure, molt basada en lo tècnic, no? La tècnica marca l'evolució de la cultura i anem passant estadis i cada estadi és superior a l'anterior. Aquesta, en ciències socials, diguem-ne, aquesta concepció se'n diu evolucionisme clàssic. Aquesta concepció és molt pròpia no del segle XXI, és pròpia del segle XIX, d'acord? Segle XVIII, segle XIX. I avui en dia ha tornat per la porta del darrere, diguem-ne. És una perspectiva que, a més, desconeix o ignora o no presta atenció en quines són les condicions, diguem-ne, socials de l'accés, de l'apropiació, de la pràctica, d'acord? Desconeix o no hi fa cas, i després veurem una mica per què. A més, és un pensament que és wishful thinking, que diríem, no? Tot és positiu cap endavant, com més millor, diguem, i és curiós, no? Perquè en altres esferes, diguem-ne, quan reflexionem sobre el progrés, que segons Nisbet és una de les idees més potents, diguem-ne, de la història de la humanitat, no? La idea del progrés, doncs en altres esferes ja som una mica més crítics. Per exemple, si pensem, perquè el que presentava com a evolució del coneixement, en bona part, jo ho he sentit en altres vegades, en bona part es basa en la quantitat de bytes emmagatzemats, diguem-ne, l'evolució exponencial que té, no? D'acord? Si pensem en altres esferes, diguem-ne, per exemple, l'indústria de l'automòbil, tots estaríem d'acord en pensar que més automòbils és més progrés? O ja hi hauria molts que estaríem, diguem-ne, tindríem una visió una mica crítica, no? Perquè pensaríem en els efectes indesitjats, no? La contaminació, els atropellaments, els accidents de trànsit, etc. Oi que sí? I per què no ho pensem en el cas digital, diguem-ne? Els data centers són immaterials? No, els data centers on es guarden aquestes dades són realitats prou materials que necessiten refrigeració, consumeixen energia i emeten diòxid de carbó a l'atmosfera, veritat? I, aleshores, per què hi ha aquesta manca d'esperit crític envers lo digital, no? Jo, en l'article, i amb això tampoc no sóc del tot diguem-ne original, hi ha molta altra gent, com també hi ha molta altra gent que es dedica a propagar, diguem-ne, la idea, la bona nova de lo digital, també hi ha alguna gent, diguem-ne, que ja comencem a ser una mica, en tot cas, destacar aquests efectes indesitjats i a destacar que lo digital i la cultura de vegades casen bé i de vegades no tan bé, diguem-ne, que és una amistat una mica perillosa. Però per què aquest èxit, diguem?
Jo tinc una teoria, diguem-ne, i comparteixo amb d'altres, que una mica aquest èxit del ciberutopisme, que és la contracció de l'utopisme, és a dir, la creença en una societat millor, i la cibernètica, diguem-ne, aquella capacitat tècnica de gestionar la informació, no? I que, a més, doncs, tirant del fil, diguem-ne, aquest ciberutopisme planteja que a través de l'aplicació de la tècnica podrem ser una societat millor, més participativa, més equitativa, desapareixer el treball, diguem-ne, rutinari, fins i tot alguns diuen que desapareixerà l'explotació, és a dir, tot guanys, no? Aleshores, per què aquest pensament, diguem-ne, ha arrelat tant? De fet, també he de dir una cosa, ha arrelat més aquí a Catalunya, a l'estat espanyol, que d'altres llocs, també caldria dir-ho. Però, en aquest cas, diguem-ne, jo penso, la meva hipòtesi és que recupera un pensament utòpic post-1989, d'acord? Permet certs agents, moviments socials, consultors, plantejar un canvi social en positiu que recuperi una mica la iniciativa front a dècades de retrocés, diguem-ne, d'aquest pensament utòpic dels anys 80 als 90, i que fa una mica front a aquest, diguem-ne, pensament únic o neoliberalisme o el pensament postmodern, el pensament dèbil, no? També, per altra banda, i això, i com a sociòleg, diguem-ne, també tinc l'altra hipòtesi, que tot discurs, diguem-ne, té una base social, d'acord? I quina és la base social en aquest sentit? Doncs hi ha una nova agència, hi ha uns nous actors, diguem, que seria combinació de diversos agents, ja ho avanço. Podríem parlar d'una fracció dels creadors, una neobohèmia, diguem, podríem parlar dels dirigents d'empreses tecnològiques, podríem parlar de consultors, diguem-ne, que es fan agents i proclamadors, diguem, d'aquesta nova fe. Per tant, una mica la meva primera obligació, i gastaré uns minuts, i potser després hauré d'anar ràpid, però m'interessa una mica desmuntar aquest primer discurs i revelar-lo com una creença, com una fe molt pròpia del segle XXI, però que té les seves arrels al segle XIX. De fet, al segle XX, diguem-ne, en bona part hi havia hagut una crítica enfront del progrés, veient quines són els efectes socials del progrés, també en la cultura. En tot cas, també, com hem vist, els debats culturals moltes vegades ja es converteixen en debats no sobre quina és la realitat, sinó quina serà. D'acord? És un canvi important, diguem-ne. O sigui, el futur ja no és el que era, diguem. El futur s'ha convertit en una matèria de diguem, especulació, però a més és una perspectiva, com deia, d'evolucionisme clàssic. És imparable, és inevitable, i el que han de fer, diguem-ne, els sectors culturals és adaptar-se. Això, de fet, no és més que una adaptació també de la doctrina de xoc neoliberal, de fet, i també és una adaptació de la doctrina schumpeteriana, també, no? De la destrucció creativa. Val? És una actualització. Però això vol dir que també aquest discurs sobre el futur s'ha democratitzat? Jo diria que no. En el fons, diguem-ne, el que podem veure és que hi ha una hegemonia per part d'alguns sectors, mitjans de comunicació, grans empreses tecnològiques, consultories, que, diguem-ne, copen aquest discurs sobre el futur. Val? Per tant, estem com si, diguem-ne, tot el que haguéssim de treballar, i de fet ens venen a dir això, tant fa el que feu, diguem-ne, el futur és inevitable, el digital és inevitable, per tant el que hem de fer són informes, diguem-ne, sobre com adaptar-nos al digital, i és una mena de darwinisme social, no? Qui s'adapta més triomfarà, qui no desapareixerà. Per tant, abandoneu tota esperança i resistència, tot serà inútil, i només retardareu, diguem-ne, el pas a la bona nova, diguem-ne, al millennium, el paradís, diguem. D'acord. Abandoneu, renuncieu als drets d'autors, abandoneu tota esperança d'un estatus laboral fixe, treballeu gratuïtament i Déu proveirà en forma de likes, en forma de reputació digital. I algun dia podreu vendre els vostres productes de merchandising o fer concerts, també, és l'altra alternativa. Feu esdeveniments. Molt bé. Per tant, hi ha una evolució tecnològica que es presenta com guiada per la innovació immanent de la raça humana, diguem-ne, i que
no es planteja en cap cas, diguem-ne, que la innovació, i de fet hi ha grans estudiosos del canvi social que ho mostren, tota evolució del canvi tecnològic és només unes opcions, diguem-ne, que convenen més a uns grups socials que a uns d'altres, d'acord? La revolució industrial en alguns països es va aplicar d'una manera i va produir uns efectes i en uns altres països d'una altra, veritat? Però, diguem-ne, això es cobreix, diguem. Es cobreix a qui beneficia, a qui perjudica, diguem-ne. I a més, es culpabilitza en certa manera perquè qui beneficia és perquè ha estat innovador, a qui perjudica és perquè ha estat, no sé com dir-ho, reaccionari gairebé diria, no? O sigui, ha estat conservador i per tant suposa el progrés triomfant, diguem, de la humanitat. Evidentment és el poder, diguem-ne, el poder, la capacitat de definir nous escenaris, diguem-ne. Això hi ha escenaris que beneficien, com deia, uns grups de poder i hi ha altres escenaris que beneficiaran altres agents. La tesi de partida, per tant, de la que jo parteixo és que la cultura digital no representa un canvi substancial en el terme cultura. Podem trobar diverses definicions de cultura i ara no faré una classe sobre això perquè em gastaria la resta del temps, oi? Però si entenem cultura com a patrons de conducta o entenem més aviat cultura com un segment especialitat d'activitat humana com les arts, diguem-ne, podem dir que la cultura ha canviat en algun element respecte al digital? Diria que aquí estem confonent suport amb contingut disciplinar, diguem-ne. Jo crec que parlar de cultura digital confon més que aclareix. Per altra banda, bé, també caracteritzar un altre aspecte, i acabo aquí amb la caracterització del tipus de coneixement que generem, en aquest sentit, sobre la cultura i la tecnologia. És un tipus de discurs que moltes vegades no és científic, no analitza. Veureu que en aquests discursos, diguem-ne, es donen poques dades, excepte les dades que fan referència al canvi tecnològic. Però si ens referim a tot l'univers, diguem-ne, del segment literari o del segment de l'edició, del segment de la música, jo crec que dir, i crec que agafem qualsevol anuari de dades, dir que la majoria de l'activitat es troba en el digital, ens equivocaríem. La majoria de l'edició segueix sent l'edició normal, diguem, l'edició de sempre, l'edició de llibres, igual que la música. Una altra cosa és algunes intermediacions que estan sortint. Per tant, és un tipus de discurs que no es planteja la necessitat de contrastar, i això és molt típic de les creences. El que es tracta és de repetir un mateix argument fins que, diguem-ne, va guanyant, la comunitat de creients es va fent gran, en aquest sentit. És també un discurs performatiu. En ciències socials això seria un discurs que crea la realitat al mateix temps que l'anuncia. Ja sabeu que anunciar una realitat, predir el futur, igual com les enquestes electorals, predius que un partit guanyarà, diguem-ne, i aquell partit guanya votants, diguem-ne. És una cosa absolutament estudiada en ciències socials, I és un discurs que no vol ni ser veritat ni vol ser mentida, simplement el que vol és, deixeu-m'ho dir-ho així, una mica manipular, diguem-ne, a les restes de gens perquè es moguin d'una certa manera. És, en certa manera, un discurs que no pretén, diguem, analitzar. Jo crec que ja és moment, diguem, d'analitzar. Quina és la realitat? A veure, no podré desenvolupar-ho perquè és impossible, però hi ha tres dogmes de fe, diguem-ne, que serien bastant... Un ja l'he avançat, diguem-ne, el de la inevitabilitat, ja l'he avançat, de l'adveniment de l'era digital, i l'altre és el solucionisme, que és allò que diu Morozov amb raó, que és que, diguem, es planteja... D'entrada no es planteja que el canvi tecnològic comporti efectes negatius. A diferència d'altres indústries, com la indústria de l'automòbil, no hi ha efectes negatius, tot és positiu. Però també, a més, i diguem-ne, donant-li una volta més a la qüestió, diguem-ne, el digital es planteja com a la solució a tot, diguem-ne. És allò... Fins i tot s'arriba a plantejar solucions a problemes que ningú s'ha plantejat, diguem-ne. És allò, el solucionisme, avances la solució i cada problema té una aplicació que la resol, diguem-ne. És aquesta una mica la lògica. Per tant, les solucions als problemes del sector cultural i més en el nostre context de caiguda, diguem-ne, de les vendes, disminució del finançament públic, quina ha de ser?
doncs arriba l'aplicació, doncs ja la tenim, la solució. Em perdonareu, perquè segurament hi haurà molta gent que hi creu en aquesta solució, però bé, en tot cas jo la poso una mica, diguem, en dubte també en aquest sentit. El crowdfunding, no? Crowdfunding és la solució, diguem, no? Però clar, diguem, realment és la solució quan ens plantegem, diguem-ne, la cultura com un sistema integrat en el qual hi entren diverses fonts de finançament, diguem-ne, l'administració pública, les vendes privades, d'altres fonts. Ho comparem, diguem-ne. L'estat actual és que els ingressos del sector cultural han baixat milers de milions d'euros. Si mirem després i anem a observar quants milions, diguem-ne, o quins recursos aporta, que pot aportar, diguem-ne, una solució a petits projectes, no dic que no, però quan aporta, diguem-ne, en cultura? Doncs bé, anant a una plataforma d'aquestes tecnològiques que s'ha fet molt famosa, no cal dir quina, diguem-ne, el que aporta la cultura són 200.000 euros. Això és la solució sistèmica a tot el món de la cultura? Permeteu-me almenys que, diguem-ne, que ho posi en dubte. Per tant, saltant a una altra qüestió, diguem-ne, continuant amb el tema de la gènesi d'aquesta idea, diguem-ne, moltes vegades ens presenten com que és una idea que té una arrel que ve de baix, ve dels moviments socials, que planteja aquest canvi. Si recuperem una mica la gènesis del pensament ciberutòpic, veurem que la seva gènesis està una mica lluny, diguem-ne, i concretament està amb l'ideologia californiana, que es pot caracteritzar per la combinació de tres elements: l'actitud neobohèmia, l'utopisme tecnològic, al que hem fet referència, i la ideologia neoliberal, de fet. I representa, diguem-ne, també el poder d'aquesta nova èlit econòmica, social i política que té una gran capacitat d'influenciar el govern federal nord-americà i que també té un gran predicament, diguem, a la resta del món. Per tant, moltes vegades, diguem, es planteja el debat sobre la cultura i el digital com un debat a dos, no? La indústria cultural, que són els dolents, diguem-ne, plantejats com els dolents, que volen monopolitzar, impedir l'accés a la població, a la informació, i el públic, no? I es desconeix qualsevol altra gent. Bé, doncs aquí hi ha un tercer, diguem-ne, i aquest tercer és cada vegada més important. Són les grans empreses tecnològiques. Aquestes grans empreses tecnològiques, a més, cada vegada les estem coneixent millor, diguem-ne. Moltes vegades eren com presentades gairebé com a ONGs, no? Google, Facebook, etc. Semblava que eren empreses sense ànim de lucre, no? Quan són societats anònimes, el mateix títol que les indústries automobilístiques, d'acord? Però és un malentès que s'ha, diguem-ne, mantingut i de fet s'ha consolidat, diguem-ne. És a més un tipus de discurs, dic neoliberal, en el sentit que és veritat, combina alguns elements de radicalisme contracultural i un rebuig a les institucions educatives, institucions socials de tot tipus, i que a més rebutja la redistribució estatal, també en la cultura, la regulació laboral i la regulació dels mercats en general. Moltes vegades, diguem-ne, se'ns presenta, diguem-ne, en termes ciberutòpics, com aquestes relacions laborals. Se'ns diu, és que això és peer-to-peer, dius. Val. Però aleshores què és, diguem-ne? És que treballa de freelance, diguem. Val. O sigui, això vol dir que aquesta relació entre individus ja passa a ser una regulació laboralment controlada, diguem-ne, a ser una regulació regulada pel dret civil, diguem-ne. I com sabem, el dret civil el que col·loca, diguem-ne, ja ho discutirem després, el dret civil, diguem-ne, deixa desprotegit consumidors i treballadors precaris. Per tant, també hi ha un altre dels dogmes. El digital permetrà l'accés i la participació, diguem-ne, ho hem sentit ara. Bé, els estudis el que ens diuen, els estudis de les pràctiques culturals, és que només una petita part participa realment, diguem-ne, en els mons digitals. Pràcticament és un 10%, diguem. Les esperes de participació, més aquestes, no són independents de les condicions socials preexistents.
reflecteixen el que Pierre Bourdieu en diu el capital cultural dels individus, és a dir, tot aquell coneixement que té molta relació a més amb la classe social d'origen, i també reflecteix fins i tot les desigualtats home i dona, amb esferes com a Wikipedia està estudiat això, com participen molt més els homes que les dones. També, ja per acabar-ho d'adobar, i potser amb això ja hauré d'anar acabant, oi? Que ja hauré generat prou de polèmica per estona. Els estudis de participació digital, hi havia un discurs que deia el gap digital, els que estan digitalitzats i els que no estan digitalitzats. Els digitalitzats, bé, perquè estan en la via del progrés i caminen cap endavant. Bé, els estudis que ens diuen ja per classe social, ens diuen que, a diferència d'aquesta teoria que els que estan més digitalitzats tenen un millor rendiment escolar, un millor accés al coneixement, bla, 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 doncs bé, ens diuen el contrari. Ens diuen el contrari. Ens diuen que, per exemple, a Anglaterra, on hi ha una penetració d'internet molt majoritària, els individus que estan moltes hores, els joves que estan moltes hores connectats, tenen pitjors rendiments i que, a més, són els que són més de classes populars. D'acord? O sigui, hi ha, tot aquell discurs ja cau davant de les dades i, a més, ens ve a dir que igual, potser això de lo digital, doncs igual despista més que orienta, en certs nivells. Bé, per tant, més que solucions, el digital està provocant, nous problemes. Jo no podré ara desenvolupar més, em referiré a l'article que tinc o d'altres que estic a punt de publicar, però en tot cas també ja deixo una altra cosa, en termes de la creativitat i què suposa, el digital com a conseqüència. Es planteja molt aquest altre axioma, o bona nova, allò de les comunitats culturals, desregulades, horitzontals, obertes, tot això, molt bé. La realitat és que, els que han estudiat el que és la creativitat i la innovació, en cultura almenys, el que venen a referir-se que l'important és, tant Pierre Bourdieu com Randall Collins, és que hi hagi un camp organitzat, normalment a més de petits números, o sigui de poca gent, que tenen una focalització sobre un tema i un contrast d'uns als altres. Què és el que proposa el digital? Bé, normalment en treuen dos exemples, que són el gran Santa Santorum, el Linux i el Wikipedia, fixeu-vos, i sempre hi ha els dos aquests. Bé, precisament aquests dos són mals exemples perquè són universos molt tècnics i molt focalitzats. La resta, a universos de comunitats de creadors, és molt discutible, perquè el que es produeix és una gran, crowded, una gran majoria, una gran participació, de gent que entra i surt de manera molt fluida, i el que no es produeix és aquesta, focalització ni contrast, perquè com que hi ha una gran difusió de posicions i de diversitat d'opinions i contribucions, no s'arriba a quallar en una innovació disciplinar. Per tant, la tècnica no sempre planteja beneficis cap a la creativitat, pot plantejar reptes. No dic que no siguin gestionables, però reptes. I el que produeix, com sabem tots, en comptes d'innovacions disciplinars, és una gran, aparició de fenòmens virals, que es van repetint uns a altres, que són com cíclics, que no acaben de deixar un pòsit d'innovació disciplinar. Bé, i l'altre, ja no podré desenvolupar-ho, l'altre gran, axioma de lo digital és la intermediació ha acabat té un valor zero en lo cultural. Seria molt llarg de discutir, però només deixeu-me dir, prenent l'exemple que s'ha donat, que la intermediació cultural no és agafar un producte i portar-lo d'un lloc a un altre. Mai ha estat això, de fet. Tots els estudis de sociologia a les arts estudien el procés de creació, com un procés cooperatiu en el qual hi ha molta gent que té una intervenció, i els intermediaris hi tenen una intervenció. L'editor, el tècnic de so, el tècnic de llum, el llibreter. El llibreter no només ven llibres, el llibreter és un prescriptor, el llibreter crea comunitat, d'acord? Per tant, a veure,
Jo crec que hauríem d'estudiar-ho bé i sobretot, diguem-ne, no oblidar-nos que hi ha guanyadors i perdedors. Els perdedors està clar, diguem-ne. Perdedors són els autors, són els intermediaris que he dit, diguem-ne, però hi ha uns guanyadors, diguem-ne, no ens n'oblidem, que són aquestes grans corporacions tecnològiques, diguem, que són Apple, Google, Yahoo, d'altres, diguem-ne, que estan, diguem, no és que estigui desapareguent la intermediació, el que passa és que s'està oligopolitzant, diguem, i el procés és molt preocupant. Jo crec que animar aquest procés d'oligopolització no crec que sigui molt positiu. Crec que una empresa o dues empreses que comparteixin, diguem-ne, el 80-90% del mercat és un perill per la democràcia, és un perill per la diversitat cultural, d'acord? No em quedarà temps, diguem-ne, per plantejar, diguem-ne, més qüestions ni alternatives, simplement plantejar, i espero haver, diguem-ne, convençut alguns, almenys generat el dubte, home, no només pensem sistemàticament en els efectes positius, també pensem en tots els efectes no desitjats, en tots els reptes, perquè lo digital, diguem-ne, una vegada ens hagi passat, és un gran somni o un gran malson, segons i amb això acabo, es concebi, no? I una vegada ens despertem d'aquest somni, els vells problemes seguiran existint, com democratitzar la cultura, com fer participar més, etc. I en trobarem de nous, diguem, que haurà generat tot aquest procés. Gràcies. Bé, moltes gràcies a tots dos, al Bernat i al Joaquim. La veritat és que si comencem així, la cosa promet bastant. A mi m'ha fet pensar perquè amb tots dos, i espero que vosaltres sigui també la vostra opinió, tots dos han aportat punts de vista molt interessants. Si no m'equivoco era Paul Virilio que quan parlava del cibermón deia bé, quan tothom és tan positiu, tan positiu i tan entusiasta, alguns hem de fer de sentinelles. I repetia molt una frase que a mi em sembla interessant, és que no hi ha guany sense pèrdua i per tant tots aquells canvis profuns també impliquen això, guanyar per una banda i perdre per una altra banda, i si intentem no perdre per una altra banda segurament deixarem de guanyar per una altra banda. En qualsevol cas, crec que us agraeixo moltíssim els dos punts de vista perquè bastant contraposats, però alhora segurament per als que ens ho mirem i hem de treballar en polítiques culturals segurament hem de casar aquests dos punts de vista. Moltes gràcies. Tenim ara... Bé, de fet, abans de tancar, tot i que anem justos de temps, perquè ara d'aquí 15 minuts comencem amb la Roberta Bosco i la Joana Moll, periodista i artista, però no sé si algú vol fer alguna pregunta breu, concreta, o alguna aportació o algun comentari. Bé, jo m'he tret de la màniga que tenim un cert marge, però no sé... Sí, no, doncs sí que el tenim. No sé si algú vol fer alguna pregunta concreta o no obrirem el debat perquè seria una miqueta llarg, però sí que potser si alguna cosa que no ha quedat clara o alguna aportació. Mira, el micro. Una cosa molt breu i molt ràpida. Si has provat a tot el discurs en arguments sofístics, si has provat el discurs que has fet contra el digital, que està molt bé, em sembla una postura, si has provat a fer-ho contra el teu propi discurs. A veure, entraríem en una fase una mica... Vull dir, per exemple... Epistemològicament complexa, sí, efectivament. És epistemològic... Sí, jo no nego... Probablement els resultats serien els mateixos, no? No nego el caràcter... M'ha semblat, i em sembla molt bé, i em sembla una posició, però des del meu punt de vista falta argumentació. És a dir, el que no funciona és això, el món analògic o el món en paper és perfecte, és l'Arcàdia i hem d'entonar una pastoral i el digital és el perill. Perquè si tu em dius, és que on tenim les bases de dades, on tenim, emeten contaminació, carai, hosti, i el paper dels llibres? És a dir, o equilibrem les coses i parlem al mateix temps de tot o no. Aleshores, t'agrairia que fessis en algun moment
aproximar el teu discurs des de les mateixes crítiques. Sí, però té un però, diguem-ne, sí, certament la meva posició és la posició que represento, perquè jo no sóc del tot original amb això i ja ho he reconegut abans, jo crec que sóc, diguem-ne, sincer, i el que dic és que és una posició en debat amb altres posicions que poden ser perfectament legítimes. El que dic és que en termes burdinians hi ha una dominació simbòlica, hi ha un discurs hegemònic, en termes, diguem-ne, gramscians, que és, diguem-ne, afavorit per uns cercles de poder que veuen el canvi tecnològic com una oportunitat, diguem-ne, d'oligopolitzar, diguem-ne, la producció i la intermediació. I el que assenyalo és que el discurs contrahegemònic o el discurs que intenta desactivar aquesta dominació tenim moltes dificultats a arribar, diguem-ne, perquè és un discurs que va a contrapèl d'aquesta dominació. És l'únic que puc afegir, però efectivament és tan vàlid. Un comentari ràpid sobre la democràcia, la democratització en cultura, que és com a determinats països, determinats llocs, Llatinoamèrica, Àfrica, Àsia, gràcies a internet, la gent està accedint a la cultura. Això està demostrat. Bé, aquí està demostrat. Perdoneu, deixeu-me intervenir com a moderador no tan moderat com voldria. Sí, ara no sé... Bé, perquè hi havia tres paraules demanades. Bé, en tot cas, és a dir, hi ha una qüestió, perquè evidentment no podem entrar en el detall que exigeix una qüestió tan complicada, o almenys ja haurem d'anar entrant amb les diferents sessions de l'eix. Jo sí que voldria dir d'una banda que evidentment doncs, tots dos podrien aportar molts més arguments i moltes més idees. Jo crec que en qualsevol cas sí que hi ha una qüestió que a mi m'interessava molt, i és que, per això citava abans a Paul Virilio, amb aquest no hi ha guany sense pèrdua, perquè és evident que en un moment en què hi ha un discurs molt generalitzat que és molt positiu sobre el món digital i sobretot la el fet que sigui inevitable, crec que també està bé contrarrestar, és a dir, i sobretot jo crec que els que ens dediquem a la cultura i tenim els que ens dediquem a la cultura en general, crec que és un tema en el qual no hi ha una posició molt clara, negra o blanc, sinó que està bé tenir tots els arguments sobre la taula. I només una qüestió, perquè això potser sí que aquí jo soc molt crític i em sembla que hi ha una qüestió important. De la mateixa manera que estem expulsant les indústries fora de la ciutat, de la mateixa manera que estem expulsant els pobres fora dels centres de la ciutat, estem expulsant també una qüestió que ell ha apuntat i tu has repetit i em sembla molt important. És a dir, internet ocupa espai, internet gasta molta energia. És a dir, això és un debat en el qual encara no hi hem entrat, però aquella idea que internet o el món digital és, diguem-ne, ambiental friendly, diguem-ne, o diguem-ne que ajuda al medi ambient, és bastant equivocada. Segurament la indústria editorial produeix menys contaminació que no pas a internet com a conjunt, que estem parlant. I una altra cosa és que no ho veiem. No estem en una societat en què si no ho veiem, és a dir, si tu poses una sèrie d'arbres davant del cementiri de Montjuïc, tu pots fer els Jocs Olímpics a Montjuïc i no ho veus. Però això no vol dir que no hi sigui. Em sembla que és un tema molt important i senzillament volia apuntar perquè és una qüestió. Però aquí insisteixo que ja m'he desmoderat bastant. Em permets un comentari? Sí, clar, perdó. A mi no m'agraden ni els bons ni els dolents de pel·lícula. En Joaquim Rius ha construït realment un dolent de pel·lícula, un dolent d'aquells que un al final de la pel·lícula desitja que mori amb dolor i si pot ser cremat amb tot el cinema allò en una catarsi de dir han guanyat els bons. A mi no m'agraden els... També m'he trobat formant part d'una família especialment abjecta. Jo puc ser schumpeterià i jo crec que la destrucció creativa funciona. El que no soc és neoliberal i a mi el senyor Milton Friedman em posa els pèls a punta. I posaré un exemple. En el sentit que jo tampoc soc futuròleg ni soc, potser ho ha semblat, portador de cap bona nova. No. Amazon és un dels pitjors fenòmens que li han succeït a la cultura del món. I ho dic així de clar. Una de les proves és el seu sistema laboral, que és estajanovista.
i amb el qual jo no puc estar més en contra. Ara bé, el que no puc fer és tancar els ulls, dir que Amazon no tindrà cap impacte i no pensar en què hem de fer davant d'un gegant com Amazon. Per tant, que jo digui que davant d'un gegant com Amazon hem de reaccionar i ens hem d'adaptar, estic davant d'una realitat. Jo no aplaudeixo Amazon. Amazon està al davant, és enorme, és un dolent de pel·lícula, i a molts els encanta, és el dolent perfecte, però la realitat és la que és, no me l'he inventat jo, no vinc de cap corporació multinacional, i alguna cosa hem de fer, si no volem perdre, i el meu discurs és no volem perdre llibreries, biblioteques, la cultura de proximitat, etc etc etc. Vale, sí. No, jo enteneu-me, fins a les 12 de la nit estaria aquí. Sí, en tot cas, Josep, i després les 3 paraules que si encara volíeu intervenir, ràpidament. Bé, jo faig aquella figura de l'agent provocador, no? O sigui, ja ho he dit d'entrada i perdoneu si, diguem-ne, he tingut algun excés verbal. En tot cas, diguem-ne, Amazon, si ens sembla malament, i ens sembla malament les relacions laborals que es fan, la política fiscal que té, per exemple, també és una altra cosa, o la cessió de dades, els serveis secrets, doncs home, això té una solució, diguem-ne. Regulació, a veure, no hem inventat res, al segle XX això s'ha fet durant molt temps, a França, diguem-ne, li estan posant unes condicions perquè no faci un dumping social, no ofereixi productes sota preu, diguem, i no destrueixi tot el que és el seu teixit de llibreries, diguem-ne. A veure, això, per tant, allò no ens queda més de cautivos i desarmados, rin de ser, diguem, no, podem fer coses, diguem-ne. No, passa que no he tingut temps de desenvolupar. També em refereixo a fer aquestes coses. Sí. Sí, jo en qualsevol cas, ara sí que faig de moderat, crec que justament les dues visions sumen, és a dir, que no són, potser no estan antagonistes, sinó jo crec que hi ha aquella figura del sentinella, no? És a dir, que quan davant de canvis importants, i segurament les vostres experiències també tenen bastant d'això, de contradiccions en què hi ha moments en què no tenim clar i justament estem construint el present, doncs no tenim clar les conseqüències d'alguns dels moviments. Hi havia una paraula allà que no sé si... I ara sí que anirem allò bastant ràpids i continuem. Sí, intento anar molt ràpid. Moltes gràcies per aquest debat amb tots dos. Jo aplaudeixo el discurs crític i demanar-li a un discurs crític que es faci la seva autocrítica em sembla una mica rebassat. Per tant, aplaudeixo el discurs crític. Curiosament, no sé si és avui o ahir o quin dia, el Zuckerberg de Google ha dit que cedia, perquè ha nascut el seu fill, cedia 49.000 milions de no sé què de dòlars. O sigui, la ONG, o sigui que aquesta manipulació simbòlica i mediàtica està i de manera... I hi ha gent, molta gent en el món que creu que internet és Google. O sigui que compte, perquè jo no crec que sigui només dolent de pel·lícula, crec que respon a una realitat el que ens has estat exposant. I finalment, crec que hem de ser... Disculpa per la meva intervenció, però crec que hem de ser molt precisos amb el llenguatge i amb les paraules, perquè de sobte el concepte de coneixement se'n banalitzava. Entenc com que es multiplica, però de quin coneixement? Per això estem parlant d'informació, de data, perquè si se'm diu que se'm multiplicarà en 12 hores, és que una cosa s'està banalitzant. Llavors hem de tenir, al marge que és absolutament interessant el que dius, però que hem de tenir molt de compte amb les nostres paraules en aquest moment per a tota aquesta mediatització. Gràcies. Gràcies. I per allà, mira, crec que n'hi havia dues més, exacte, allà. Val a dir, perdoneu, que tots dos justament han fet una defensa del que és la cultura de proximitat, per molt internet i per molt món digital i per moltes tablets que podem posar als nens i als joves i a tothom, hi ha una qüestió fonamental que ni Google ni Facebook han canviat, i és que la cultura necessita persones i persones que facin de mediadors entre persones. Disculpad que hable en castellano, si no tendría que hablar en euskera, ¿vale? Entonces, bueno, primero, ha sido un debate, no un debate, sino dos posiciones claras que ha dado. Doy fe de que Bernat no es neoliberal, de alguna manera. Y sí me gustaría lanzaros una pregunta, digamos, precisamente cruzada ante ese antagonismo, que es
¿qué rescataríais de cada uno de los modelos contrarios? No llegaría a la epistemología completa, digamos como elemento de valor fundamental y que quizás incluso no esté presente en los discursos. Es decir, Bernat, ¿qué destacarías, digamos, de lo analógico? Joaquín, ¿qué destacarías, digamos, de lo digital? Fem una cosa, si us sembla, dono pas a l'altra intervenció i acabeu vosaltres dos amb aquesta resposta i així aneu pensant. Bé, jo només volia preguntar-vos quina era la vostra opinió sobre quin és el paper que nosaltres com a administració, en aquest cas les biblioteques, hauríem de tenir respecte a temes de privacitat, tant en el sentit positiu com negatiu, i quin hauria de ser el nostre rol. Perquè moltes vegades nosaltres estem una mica com a promotors de la roda a favor del canvi tecnològic, de promoure l'ús de les noves tecnologies. I quin és el problema, el paradigma que tenim respecte de mantenir la privacitat i la intimitat dels nostres usuaris, que són ciutadans normals. Aquesta és la pregunta. I després fer un petit comentari només. Fa 2 anys que estic visquent a l'Àfrica i com a biblioteques un dels nostres rols també seria intentar combatre els falsos mites, perquè no és cert que internet afavoreixi la cultura diguem-ne, a la població que està visquent a l'Àfrica en països en vies de desenvolupament. No és cert. El que sí que és veritat és que internet permet oportunitats a persones que estan a l'Àfrica de poder accedir a la cultura, però no és cert perquè l'únic que estem promovent és una major desigualtat entre les classes riques, que són les que tenen més possibilitats d'accedir a internet, i poder utilitzar-les a favor del seu benefici, i les classes més pobres que, evidentment, no tenen mitjans per tenir una connexió a internet. Ja està, simplement és això. Bueno, aquí ho havia de dir, que internet generaria més debat que el fax. Les dues respostes... breument. I de fet això us convido ja... Acabeu la resposta si us convido a la següent xerrada. Sí. Jo del discurs d'en Joaquim el que destacaria, el que m'agrada, s'ha de fomentar és el control. Hem de controlar la bèstia, sí, hem de controlar la fera. No hem de deixar que les grans multinacionals, i amb això estic completament d'acord, campin pel món sense que no les fronteres, sinó les cultures, sense que les cultures signifiquin absolutament res. Més regulació, sí, també més eficient, però més regulació en aquests camps jo crec que és necessària. I finalment, és imprescindible que algú faci de sentinella. Sí, amb això també estic completament d'acord. Però més regulació jo crec que és imprescindible per no caure en monstres com Amazon o amb altres monstres que tenen comportaments asocials, insocials i que van en contra de fonaments culturals molt importants. M'hauré de limitar molt, però efectivament, a veure, he fet tot un discurs molt a la contra, però evidentment jo comparteixo moltes de les coses que es poden dir sobre els efectes positius que pot tenir a nivell digital, però sí faria una distinció, jo crec que rellevant, diguem-ne. Una cosa és l'accés a la informació, l'accés a una informació que pot ser pública perquè ha entrat dins del domini públic, i internet, evidentment, a veure, què he d'afegir jo, diguem-ne, és com el somni dels il·lustrats, diguem-ne, no? Sí, és fantàstic. Però, evidentment, això ho hem de diferenciar amb tota la gent que intenta viure d'una producció expressiva, diguem-ne, de l'expressió d'un estil, d'una creació disciplinar, diguem-ne. Jo crec que són dues coses diferenciades que sistemàticament es barregen en la perspectiva ciberutòpica. Jo crec que això sí que seria, diguem-ne, és negatiu, aquesta confusió. Alhora també, també deixeu-me dir que evidentment la perspectiva del digital insisteix molt en la dinàmica de cooperació, col·laboració, una idea de l'autoria més relativista, però que de fet, si un, diria jo, i amb això vull reivindicar la perspectiva sociològica, és una cosa que ja fa temps que els sociòlegs venim reivindicant. Els autors no serien ningú sense la col·laboració de moltes altres èpoques, autors precedents, i el treball en xarxa, evidentment, això. I això, ben regulat, internet ho pot facilitar, I brevíssimament, jo diria en 30 segons, un dels tres responde otra vez, privacitat, biblioteques.
l'última pregunta. Sincerament, l'assumpte de la privacitat és prou complexa com per reconèixer que no tinc prous elements de judici com per donar-te un cop de mà. No ho sé. No ho sé. Ara, també tinc una visió molt relativista de la privacitat. És a dir, la privacitat al segle XVIII tenia un valor. I viure en una aldea on tothom coneixia les teves 3 generacions anteriors, no sé si es pot dir que fos massa privacitat. La privacitat és un invent bastant del segle XX. Avui en dia intercanviem privacitat per serveis. Quan un servei és gratuït, el producte ets tu. Si ho tenim clar, podrem gestionar la privacitat. Bé, jo no afegeixo res més, diguem-ne. La informació s'està convertint en una mercaderia, en aquest sentit, diguem-ne. Jo sí penso que ens hem de protegir, diguem-ne, sobre certes instrumentalitzacions. Penso que les administracions públiques haurien de ser molt curoses amb això. Penso que també hi ha altra gent més experta que jo, ètiques, consultoria, gent que està treballant molt bé sobre aquest tema. L'únic que, diguem-ne, jo voldria alertar, diguem-ne, també és d'aquestes coses que hem de pensar en les conseqüències no desitjades. També penso que les biblioteques, i aquí potser entrem en un terreny, però penso que les biblioteques, més que incrementar, diguem-ne, la utilització d'internet i totes aquestes dinàmiques, diguem-ne, potser haurien de centrar-se en el que porta més valor. I si el que porta més valor no és internet, diguem, per exemple, no? Aleshores, no sé, crec que és un debat a fer, no? Fem una petitíssima pausa perquè ja hauríem d'estar en la següent sessió. Espero que us pugueu i vulgueu quedar-vos al següent pas d'aquest segon eix, que són les mirades diferents però que intenten buscar punts d'unió, i després continuarem també de dinar. Així que breument una pausa per anar al lavabo i continuem amb la Roberta Bosco i la Joana Moll, i de debò moltes gràcies Bernat i Joaquim, un plaer.